Bé, doncs ens trobem que en aquest moment a la comarca de la Garrotxa i des de fa temps hi ha problemes que es deriven de l'activitat dels caçadors, que hi ha molta gent que viu en zones aïllades que es troben afectats per les situacions de risc que crea gent que va amb els gossos i amb les escopetes, i hem de lamentar també que a vegades es produeixen accidents gravíssims. I a més també hi ha pèrdues en alguns casos en el bestiar domèstic, i situacions tenses de malestar en els veïnats aïllats. I ara, justament per aquesta raó, després d'algunes gestions amb les administracions locals, volem recollir totes aquestes incidències per fer alguna valoració i poder plantejar alguns canvis de comportament que creiem que han de venir de part també de la gent que fan aquesta activitat, que han de comprendre que creen molèsties i riscos que s'han de controlar i reduir al màxim. I en aquest cas avui, doncs, ens hem trobat que en Josep Paredes ha estat afectat per aquesta situació des de fa temps i, bueno, té el nostre suport i esperem que es pugui resoldre la seva situació com la de tantes altres persones amb una situació similar o inclús pitjor que la seva. Doncs més que res ens trobem que portem durant molts anys patint molèsties perquè nosaltres hem perdut, tenim xais, han desaparegut xais, ens han matat algun xai, hi ha hagut alguna activitat per part dels caçadors que no ha estat del tot correcta, ells tenen la seva versió, nosaltres tenim la nostra, i doncs el dia 30 d'octubre, si no recordo malament, doncs ja va haver un caçador doncs, que va fer unes presumptes amenaces. I llavors és el que avui s'ha jutjat. A través del jutjat de Pau, doncs, hem fet aquest fet. Més que res, el que jo vull dir és que no sóc l'única persona afectada, que estem mirant d'agrupar, amb l'ajuda de l'Agrupació Ecologista de la Garrotxa, doncs mirar aviam quantes persones veuen afectades. Hem creat una pàgina web que es diu problemescaçadors.cat, que volem mirar que tota la gent que tingui incidències, pagesos o qui sigui que hagi tingut algun problema amb els caçadors, doncs mirar-ho de documentar, per mirar aviam si podem agafar i mirar aviam si podem solucionar aquesta activitat. Nosaltres, per lo que és l'activitat de la caça, particularment vaig demanar una alternativa a lo que va ser les batudes de senglars i se'ns va denegar al·legant que l'única alternativa que hi ha són les batudes dels caçadors i que tenen prioritat i estan dins la llei i estan dins el coto, que és correcte. Vull dir, la llei actual doncs, els empara totalment, però no ens donen opció a altres alternatives per extingir els senglars. Hem exposat que aquest senyor va fer unes amenaces cap a la meva persona, després es va ratificar i va fer les amenaces cap al meu gos, que està aquí present. Vull dir que... I simplement s'ha exposat això, en aquest judici, en el jutjat de Pau. Nosaltres no defensem que es faci la cacera tal com es fa ara. Ho acceptem, ho admetem, però sempre que es compleixin rigorosament totes les normes i totes les precaucions necessàries, cosa que no es fa normalment. I sobretot si s'ocasionen danys a la gent i a les finques i als pagesos i als ramaders, doncs que es compensin aquests danys. I especialment pensem que arrel d'aquest estudi es pot desmentir que l'activitat dels caçadors ni és suficient per controlar la proliferació dels senglars, ni és la solució que fa falta. Esperem trobar-ne d'altres complementàries. O sigui, el problema del senglar està molt vinculat amb els caçadors, no perquè ells la vulguin resoldre, sinó perquè ells, d'alguna manera, ja els hi va bé.